El doctor Saurí es va llicenciar en Economia a la Universitat de Barcelona, després va fer el màster d'Economia a la London School of Economics, es va doctorar a l'Institut Universitari de València i ara actualment està a la Comissió de Competència del Regne Unit. Té un perfil molt interessant de les persones que coneixíem, perquè moltes vegades es parla de mercat, de mecanismes reguladors de mercats, d'aquestes qüestions que sembla que no n'hi hagi d'aquestes polítiques a la de l'Europa. En Lluís està precisament en una d'aquestes institucions reguladores, oi? Per això hi havia aquí l'interès en portar-la. Penso que també després, ja sabeu que hi parlarà tres quarts d'hora una hora, com a màxim, després hi haurà el torn obert d'intervencions. Penso que també és una persona que, a banda dels seus coneixements en el seu àmbit, és interessant el seu currículum acadèmic des de molt jove fora d'aquí. Us ho dic perquè en aquests moments hi ha tants estudiants que voldrien emular aquestes experiències, també seria un moment per demanar-li qüestions sobre això. És a dir, com va fer el seu currículum a partir d'una llicenciatura que va bé. Ara no sé si t'hi poso un compromís, però crec que també val la pena aprofitar, no? Potser per la seva voluntat que hi hagi aquesta sinergia. I ho deixo que seré baix perquè llavors se'n va. Gràcies a l'Escola Universitària del Maresme per agradar-me l'oportunitat de venir a aquest cicle de conferències. Com ha dit la Montse, ara em feia una mica d'impressió venir perquè la llista de conferenciants que han vingut és molt il·lustre, amb persones de molt reconeixement i amb una trajectòria política que evidentment jo no tinc, però suposo que puc aportar una visió més jove a quin pot ser el rol d'un economista en una institució pública, en aquest cas en els temes de regulació política. Crec també que pot ser una bona oportunitat per introduir els temes de política de competència. Jo no sé, perquè tinc entès que sou alumnes de darrer curs d'administració i de l'empresa, segurament el vostre èmfasi és més en la gestió empresarial, el vostre interès està més en els temes d'empresa. La política de competència, tot i que la base de l'anàlisi de la política de competència és molt econòmic, molt de teoria econòmica, si voleu, en realitat té efectes molt importants, té un impacte molt important en com les empreses es gestionen i com les empreses actuen en els mercats. Per tant, jo crec que és un dels temes que moltes vegades està absent, jo no sé fins a quin punt us han introduït els temes de competència, els temes de regulació, al llarg de la carrera. És un tema que moltes vegades està absent de les llicenciatures i que, en canvi, doncs, jo crec que és molt important conèixer. Molt important conèixer perquè, evidentment, un cop estigueu en l'àmbit empresarial, afectarà les vostres decisions, afectarà com vosaltres pensareu quin ha de ser el rol de l'empresa i com s'ha de gestionar, quines poden ser les estratègies comercials. De cara a l'estructura de la presentació d'avui, en principi, volia començar amb una mica d'introducció sobre què és la política de competència, què vol dir competència, què vol dir competitivitat, quina és la relació i per què en aquests moments, en l'àmbit de l'actual crisi econòmica, pot ser important veure com la política de competència i la política de regulació de mercats ens pot ajudar. Després entraré una mica més en la descripció, una mica més tècnica, si voleu, de quins són els instruments, quines són les eines que la política de la competència utilitza per aconseguir els seus objectius. I finalment, una breu pinzellada sobre l'impacte que la política de la competència té tant en l'economia com en la manera com les empreses interaccionen. Començant pel primer tema, la competència, la introducció sobre la competència competitiva. Clarament, els temes de la crisi econòmica i els temes de com enfocar la sortida de la crisi econòmica dominen totalment, no només el debat econòmic o acadèmic, dominen totalment el debat polític actualment. No sembla que cada vegada que obrim el diari o cada vegada que mirem el de les notícies, els principals titulars són sobre com enfoquem la sortida de la crisi.
entre les prioritats de les que sempre sentim parlar, en primer lloc, doncs, i dic en ordre cronològic, perquè una mica ha estat la seqüència de la crisi fins ara, i vosaltres en han parlat moltíssim ja els altres conferenciants que han vingut. Tot va començar doncs, tenint molt clar que hi havia un problema en el sector financer. Llavors, després ens vam adonar que hi havia un problema de sostenibilitat de les finances públiques. I ara sembla que ja comencem a canviar i comencem a pensar que el problema és el creixement. I segurament tots tres objectius són objectius molt importants i són coses que s'han de resoldre. Hem d'intentar resoldre els problemes que té el sistema financer. Ho hem de fer garantint la sostenibilitat de les finances públiques, però al final l'objectiu ha de ser que tornem a estar en una senda de creixement econòmic que ens permeti millorar el benestar de tots plegats. I això, moltes vegades, sentim parlar que per aconseguir tot això hauríem de fer reformes estructurals, que a banda del que serien les mesures conjunturals, de curt termini, de retallades de despesa a curt termini o d'augment dels ingressos públics a curt termini, hem de fer reformes de l'estructura de la nostra economia per intentar aconseguir doncs, això, sostenibilitat de les finances públiques, però el creixement sembla com la quadratura del cercle. D'entre les reformes estructurals, sentim a parlar que cal una reforma fiscal per augmentar els ingressos de l'Estat, del sector públic. Moltes vegades que també cal una reforma de l'estat del benestar, que ja no ens podem permetre el nivell de despesa que tenim. O que el sector públic és molt ineficient, o que cal reformar el mercat de treball. Hi ha un tipus de reformes que potser se'n parla menys sovint, que són el que podríem anomenar les reformes del mercat de béns i serveis. És a dir, la reforma de la majoria de mercats, que si no funcionen adequadament poden crear moltes ineficiències. I que si en canvi aconseguíssim millorar, aconseguíssim regular o fer funcionar millor, potser augmentaria moltíssim l'eficiència de la nostra economia. Una major eficiència vol dir un menor malbaratament, vol dir que si tenim uns recursos els utilitzem millor i d'aquests recursos n'aconseguim treure més coses. Això per tant és molt important i segurament augmentar el que és la productivitat, el producte que aconseguim a partir d'uns recursos, segurament és part d'una estratègia de creixement. I en moltes situacions pot ser part d'una estratègia de creixement que ni tan sols implica grans despeses. Moltes vegades pensem que per crear activitat econòmica necessitem gastar. Gastar pot crear activitat econòmica, pot crear llocs de treball. Però potser també el que hem de fer és simplement organitzar millor les coses, organitzar millor com els mercats funcionen. En aquest àmbit, en l'àmbit de les reformes estructurals de com funcionen els mercats de producte i els mercats de serveis, és en l'àmbit en què s'insereix la política de competència. La política de competència i la política de regulació, quan un mercat necessita ser regulat. Per tant, i moltes vegades sentim a parlar més de regulació que de política de competència, però en realitat de mercats regulats n'hi ha relativament pocs, i en canvi la política de competència és transversal. Actua en tots els mercats de béns i en tots els mercats de serveis. Un dels conceptes que segurament en l'àmbit de les classes de teoria econòmica us han explicat moltes vegades al llarg de la carrera és que la competència genera eficiència. Que nosaltres tenim una economia de mercat on les decisions es prenen de manera descentralitzada, en què hi ha moltes empreses que estan competint entre elles per intentar guanyar-se el favor del consumidor a través d'oferir productes de qualitat, productes a un preu que sigui el més assequible possible, i que precisament aquest esforç individual de cadascuna de les empreses, de cadascun dels emprenedors, per intentar fer les coses millor i per intentar satisfer millor les demandes dels consumidors, això produeix un resultat que és força eficient, que és molt més eficient de vegades que intentar organitzar les coses de manera planificada. En la mesura que ens ho creiem, això, en la mesura que això sigui vàlid en molts mercats, no necessàriament en tots, no necessàriament tot s'ha de deixar a les mans de la competència entre les empreses, però segurament hi ha molts mercats, hi ha moltes produccions de béns i moltes produccions de serveis que poden funcionar raonablement bé si deixem que les empreses intenten esbrinar què és el que volen els consumidors i decideixen com. Aquesta és una mica la base que hi ha al darrere del política de competència. La competència que vol garantir és que es donen les condicions perquè les empreses, perquè els emprenedors
puguin intentar satisfer les demandes dels consumidors i fer-ho, ajustant els productes i els serveis a les seves preferències i a la vegada intentar-ho fer amb el menor cost possible. Molt bé, gràcies. Gràcies. Això, òbviament, ens porta al concepte d'eficiència, no? El concepte de produir amb el menor cost, evitar el malbaratament. Que i això és un, jo crec que és un tema que podem anar, que després en podem parlar, si voleu, amb més calma. Moltes vegades parlem de l'eficiència com si fos un objectiu gairebé en negatiu. L'eficiència sembla que està contraposada amb la justícia social, que està contraposada amb altres objectius als quals donem un valor. L'eficiència, en la mesura que és no malbarata, també té un valor ètic, probablement. Té un valor moral, en el sentit que si organitzem bé les coses, podrem arribar més lluny i, per tant, podrem resoldre més problemes o més necessitats de les que se'ns plantegen. Per tant, l'eficiència té un valor perquè ens permet enfocar-nos en un sistema de creixement, també perquè ens permet evitar el malbaratament de recursos. Segurament tots estem d'acord, que no és el més aconsellable. Llavors, quines són les condicions que en principi sempre ens han repetit, i el que estic segut a microeconomia, en un dels primers cursos l'han explicat, no té el que un mercat ha de tenir, perquè tinc un mercat competitiu. I el clàssic és la descripció del paradigma de competència perfecta, que evidentment el critiquem immediatament perquè diem que aquestes condicions mai es donen a la realitat. Però quines serien? Si nosaltres poguéssim imaginar un mercat que fos perfectament competitiu, en què les empreses aconseguissin fer això, fer la seva feina de manera molt eficient i els consumidors poguessin veure les seves demandes satisfetes. Doncs en principi seria un mercat on hi hauria moltes empreses que competirien entre elles, molts consumidors també, perquè no hi hagués cap consumidor que pogués imposar condicions que fessin no viables les empreses, per tant, moltes empreses, molts consumidors. Que en el cas que hi hagués un emprenedor que volgués establir-se de nou, ho pogués fer amb facilitat. És a dir, que si un consumidor veu que les empreses no estan fent bé la seva feina, un emprenedor veu que les empreses no estan fent bé la seva feina, pogués entrar en el mercat i dir, escolta, aquests no estan fent prou bé, jo puc entrar i començaré a produir jo. Per tant, facilitat d'entrada al mercat. Que tothom entengui quines són les característiques dels productes, evidentment, és a dir, perquè les coses funcionin bé, hem de ser capaços de veure si el que ens estan oferint és de qualitat, quin és el preu, quin és el cost. Per tant, ha d'haver-hi el que anomenem informació perfecta, hem d'estar ben informats sobre quines són les opcions. Si hem de poder triar entre diferents empreses, hem de conèixer què és el que ens estan oferint les diferents empreses. Per tant, informació que està disponible per als consumidors és molt important. I també que els productes siguin comparables. Que cada empresa pugui produir una cosa com altres podem comparar i poder triar-ne un, perquè clar, si són tots tan diferents, al final no hi hauria competència. La competència és precisament que tinguem diferents empreses que s'ofereixen el mateix i nosaltres triem les que ens donen un millor tracte. Aquestes són una mica les característiques clàssiques d'un paradigma de competència perfecta. I si es donessin sempre aquestes condicions, podríem imaginar que el nostre sistema productiu estaria oferint els béns, estaria oferint els serveis de la manera més eficient possible, utilitzant els recursos de la manera més eficient possible. El que passa és que això no succeeix, ja us ho dic. Moltes vegades als mercats no hi ha moltes empreses. Si vosaltres penseu en els vostres operadors de telefonia, no n'hi ha moltes. N'hi ha unes quantes, però no moltes. I llavors això és el que anem a oligopolis, quan hi ha 3 o 4 operadors que ofereixen un servei, ja no es compleix la primera de les característiques. Per tant, aquí ja podem començar a pensar, home, quan no hi ha gaires empreses, segurament aquí tindrem un problema. Ja no podem pensar que el mercat de manera espontània funcionarà de manera competitiva. I si no funciona de manera competitiva, tot el que hem dit i tot el que hem construït al damunt de l'eficiència, sobre la base de l'eficiència, no podem marcar, no podem ser competitiva, potser ja no es donarà. Per tant, allà hi ha una possible necessitat d'intervenció. Una altra cosa són les barreres a l'entrada. No sempre és fàcil començar un nou negoci. Depèn de la quantitat d'inversió que necessites, depèn dels recursos disponibles. Si algú es vol instal·lar en
al mercat aeroportuari a Barcelona, home, d'aeroport ja n'hi ha un i no segurament no serà fàcil construir-ne un altre. La iniciativa privada ho ha intentat en alguns casos, amb sonors fracassos, oi? A l'estat espanyol, uns quants aeroports que no utilitzen. Per tant, hi ha mercats que no permeten fàcilment d'entrada. Home, allà tindrem un altre problema. Allà tampoc la competència segurament funcionarà adequadament. Asimetries d'informació. Jo per formació i per treball, per la feina que faig, treballo molt en el sector sanitari. Home, el sector sanitari és un sector on moltes vegades la informació que té el pacient és molt limitada. El pacient no sap exactament el que el metge li ha aconsellat. No entén si la teràpia és la millor o no és la millor, si és el que més li convé o no, o si estan encarregant una radiografia de més o una radiografia de menys. Si falta informació, no tenim capacitat d'avaluar la qualitat del servei que ens estan donant i per tant allà hi ha una altra font d'ineficiència en el funcionament del mercat. I després la diferenciació de producte, evidentment, els productes mai són tots iguals. És a dir, hi ha productes, matèries primes que sí, és a dir, hi ha mercats en què nosaltres parlem de mercats de producte homogènic, el mercat del ciment, el mercat del sucre, la qualitat d'aquests béns és molt comparable, molt fàcilment comparable entre ells, hi ha unes característiques tècniques. Però després hi ha molts altres productes, en què hi ha imatge de marca, en els que hi ha moltes variants que customitzen el producte al gust del consumidor i per tant ja no hi ha dos productes iguals. Si no hi ha dos productes iguals, també podem tenir un problema. Pot haver-hi, potser que la competència ja no sigui tan perfecta, no? Pot ser una preferència per una marca i no hi ha cap altra marca que serveixi igual. Tot això són situacions que es donen moltíssim, molt sovint, i que poden anar entredit l'eficiència de com funciona el consum. En aquests casos, és els casos en els que considerem que hi ha una justificació per la intervenció pública, per intentar què? Per intentar, en la mesura del possible, restablir les condicions en les que la competència podrà funcionar. I en la mesura que això no sigui possible, regular el mercat. Regular el mercat. Si nosaltres creiem que el mercat no produirà preus suficientment baixos, el que podem fer és fixar els preus. El problema és que quan nosaltres volem fer regulació és molt complicat perquè ens podem equivocar en moltes coses. Nosaltres sabem que de manera descentralitzada les empreses competeixen entre elles i fàcilment produeixen un equilibri, el que anomenem un equilibri de mercat, que és raonablement eficient. Quan això ho ha de decidir un buròcrata en un despatx de l'administració pública, sense conèixer exactament el mercat que està regulat, sense participar-hi, es pot equivocar. Per tant, també hem d'entendre, la regulació no pot resoldre tot i moltes vegades serà una opció millorable si aconseguíssim fer que el mercat funcionés adequadament d'acord amb els paràmetres, amb el paradigma de competència. Aquest és una mica el marc, la justificació, és a dir, volem mercats eficients, creiem que els mercats eficients poden contribuir al creixement econòmic, però és difícil de vegades que els mercats funcionin d'aquesta manera eficient. I en part és per les característiques del mercat. Nosaltres fins ara hem estat dient característiques del mercat que dificulten que la competència funcioni adequadament. Però i les empreses? Les empreses tenen un paper neutre en com funcionen els mercats? Doncs probablement no. Probablement les empreses, de vegades, tenen la capacitat d'actuar de manera que restringeix la competència. Això de vegades ho podeu imaginar, doncs, imagineu-vos el sector de les telecomunicacions, imagineu-vos doncs, quan va haver el procés de privatització de Telefònica, Telefònica va esdevenir el gran operador de la telefonia mòbil, la telefonia mòbil, a Espanya. Després, potser els consumidors volien canviar i volien començar a utilitzar Vodafone o volien començar a utilitzar algun altre tipus d'operador. Telefònica tenia una posició de partida molt forta. És imaginable que en aquest tipus de casos empreses com Telefònica, que era un model molt gran, poguessin tenir la temptació de dificultar el canvi, dificultar que els consumidors poguessin canviar de segon operador. Això seria el que nosaltres anomenem una pràctica anticompetitiva. Les empreses poden, si estan en posició suficientment forta, poden imposar
restriccions a la lliure competència. Per tant, les costs i ineficiència poden ser relacionades a les característiques del mercat, a les característiques del sector, o poden ser també degudes a certes pràctiques. Aleshores, si ho traig com a exemples, és a dir, si parlàvem abans de les barreres a l'entrada, no se'n parla molt, una manera de resoldre les barreres a l'entrada és abaratir els processos administratius per crear noves empreses. Hi ha reforma de l'administració pública que pot ajudar que els mercats funcionin millor. Quan tenim, per exemple, indústries de xarxa, com per exemple la telefonia, un dels problemes de telefonia, quin era? Per què Telefònica tenia una posició forta en el mercat? Bueno, perquè Telefònica era la propietària de la xarxa de coure que arribava a totes les cases. Que nosaltres podíem voler introduir altres operadors en el mercat, però els altres operadors necessitaven utilitzar una xarxa que era propietat d'una de les empreses del sector. Clar, si nosaltres no regulem en quines condicions la resta de competidors tenen accés a l'utilització d'aquesta xarxa, Telefònica pot intentar abusar del fet que ella és propietària de la xarxa per oferir condicions que deixen la competència als operadors competidors en una posició de desavantatge. Això qualsevol indústria de xarxa, hi ha moltes indústries de xarxa, indústries de telecomunicacions en la xarxa, però el ferrocarril és una indústria de xarxa. Nosaltres podríem imaginar diferents empreses que gestionen trens que van molt avall per les vies, però hi ha algú que gestiona la via. Si el que gestiona la via és un dels operadors que competeix amb el transport ferroviari, podem tenir de nou un problema. En quines condicions els competidors poden utilitzar aquella via? Aquest és un tipus de problema que habitualment resolem amb la regulació. I la política de la competència, bàsicament el que fa és intentar evitar el que us deia abans. Les pràctiques de domini del mercat i les pràctiques anticompetitives que es basen en una posició de fortalesa d'una empresa en altres. Per tant, aquest seria una mica el marc en què la política de la competència s'estreix. La política de la competència és una de les eines que tenim per intentar que els nostres mercats funcionin millor, amb la idea de fons que si els nostres mercats funcionen millor, tindrem una economia que en general és més eficient. I sent més eficient, es malbaltaran més recursos, podran crear més llocs de treball, podran satisfer millor les necessitats dels consumidors. D'on surt la política de competència? Llavors, molt breument, un repàs històric. La política de competència és un tipus d'intervenció pública que apareix a finals del segle XIX. I apareix a finals del segle XIX perquè a finals del segle XIX als Estats Units comença a haver-hi un procés molt ràpid de canvi tecnològic, de canvi d'estructures econòmiques. Hi ha la revolució industrial, la revolució dels mitjans de transport, apareix a ferrocarril a gran escala, i es creen grans mercats, i es creen les oportunitats també de produir a gran escala i servir milions de consumidors. En aquest context, les empreses comencen a entendre que, si es posen d'acord, poden ser més rendibles, poden fixar preus més alts i poden assumir majors inversions. Són inversions que necessiten, perquè en aquest moment de gran canvi tecnològic, de gran canvi econòmic, volen fer inversions per aprofitar totes aquestes noves oportunitats que se'ls presenten. El problema és que, clar, això porta cap a situacions de monopoli, sobretot de monopoli, per exemple, en el sector petrolífer, amb Rockefeller, amb els trusts, els trusts és el que, com s'anomenaven en anglès, aquestes associacions entre empreses amb àmbit de monopolitzar el mercat, controlar tota la producció i poder fixar preus més alts. Però que feia el molt ric a base d'estar darrere del principal trust monopoli del petroli. O American Tobacco, va ser també, si van controlar la producció de tabac, de tot el que tenien el 90% de la producció del tabac. Davant d'això hi ha una reacció per part dels consumidors americans, hi ha una reacció per part dels petits productors en contra d'aquestes pràctiques monopolitzadores i apareix, així com havien aparegut els trusts, que eren les associacions d'empreses en l'àmbit monopolitzador, apareix la política antitrust, que és com s'anomena la política
de la competència en l'àmbit en el món anglosaxó, que és una política que és afecta en contra de les pràctiques monopolitzadores, així com neix. I la primera llei és la llei americana federal de la Sherman Act del 1890, que prohibeix els acords entre empreses en àmbit monopolitzador, orientats a augmentar preus en detriment del benestar del consumidor. Després comença també el control de fusions. Per què? Ja veurem, doncs, si tu no pots posar-te d'acord amb les altres empreses, què pots fer? Una alternativa que tens és fusionar-te. Ja no has fet cap acord, ara ets una única empresa. El legislador després es va adonar que això era una altra manera de competir la pràctica competitiva i es va formular per començar el que era el control de fusions. I d'allà neix un tipus d'intervenció que ha canviat poc en els últims 5 anys. Hem anat perfeccionant les tècniques d'anàlisi, hem anat perfeccionant la nostra comprensió de quines són les pràctiques que les empreses poden desenvolupar per monopolitzar mercats, per restringir la competència, però bàsicament partim d'allà. A Europa no ens arriba això fins a després de la Segona Guerra Mundial. Europa tenia una visió més planificadora, amb iniciativa pública molt més gran, i moltes vegades hi havia una major connivència entre grans grups industrials i el poder públic. I fins i tot des del poder públic es considerava que potser tenir grans conglomerats industrials en connivència amb el poder públic podia ser beneficiós per l'economia. Al final aquest plantejament va anar quedant desactivitat i sobretot a partir de la Segona Guerra Mundial anem cap a cada vegada més la preponderància d'un paradigma en què entenem que la competència és la manera més eficient en la majoria de casos d'organitzar la producció i que per tant perquè funciona bé la competència hem d'optar dels mateixos instruments legislatius que s'havien desenvolupat a finals del 19 als Estats Units. Llavors, entrant una mica més en els objectius de la política de competència. La política de competència va néixer potser inicialment als Estats Units com un intent de defensar els petits productors davant la prepotència de les grans associacions de mercats. Actualment ja no formulem l'objectiu de la política de competència en aquests termes. La política de competència actualment no és una política orientada a defensar els competidors. És una política orientada a defensar l'interès del consumidor, en la mesura que nosaltres considerem que el benestar econòmic de la nostra societat bàsicament depèn de la defensa de l'interès del consumidor. Si penseu en la signatura de la microeconomia, quan veieu que hi havia l'equilibri de competència en el mercat, hi havia una part del valor afegit que se'l quedava al productor, que eren els beneficis, hi havia una part del valor afegit que se'l quedava al consumidor, que era l'excedent del consumidor. L'excedent del consumidor és màxim en una situació de competència, això és el que havíem après a la signatura de microeconomia. Llavors això és el que la política de competència entén. Hem de maximitzar l'excedent del consumidor. El que passa és que moltes vegades l'excedent del consumidor, si el plantegem només a curt termini, ens pot portar a males passades. És a dir, aquesta vegada tindríem una mica de tant que només ens interessa l'interès del ciutadà, no ens interessa l'interès de la companyia, empreses, per tant no ens ha de preocupar gaire els beneficis de l'empresa. Hi ha molts motius pels quals ens poden importar també els beneficis de les empreses. En primer lloc perquè les empreses són propietats de ciutadans. Els ciutadans poden tenir inversions en les empreses, per tant bé, els beneficis de les empreses d'alguna manera reverteixen a l'estat ciutadà. A més a més, perquè les empreses moltes vegades tenen beneficis que després reutilitzen en millorar el sistema productiu. La innovació, moltes vegades necessitem que les empreses tinguin benefici perquè puguin fer innovació, perquè aquesta innovació produeixi millors serveis, millors béns que faran en benefici del consumidor. Per tant, hi ha una mica de discussió en l'àmbit acadèmic sobre si la millor manera de formular l'objectiu de la política de la competència és centrar-nos només en l'excedent del consumidor, en l'interès dels consumidors, o intentar d'alguna manera introduir també el benefici de l'empresa com a part important del benestar total. Però en tot cas, aquesta és la idea. El benestar total econòmic de la societat. I això és el que volem maximitzar. Per tant, una possible definició de la
política de competència seria que el conjunt de lleis i intervenció orientades a garantir que no es restringeix, en particular que les empreses no restringeixen la competència de manera perjudicial per al benestar econòmic de la societat. I és una definició que queda així una mica oberta perquè hi ha situacions en les que podem imaginar restriccions a la competència que podrien ser beneficioses. Un exemple clàssic són les patents. Moltes vegades són objecte de controvèrsia les patents farmacèutiques. No? Quan una empresa farmacèutica s'inventa un nou medicament, té una patent, però clar, durant un temps el pot vendre a un preu molt alt, els consumidors no tenen accés a aquell medicament a un preu baix. Això és bo o és dolent? I això té un cert sentit. Després podem discutir si és la millor manera de fer-ho o no, però té un cert sentit. El sentit que tenen les patents són una restricció a la competència, és a dir, tu estàs donant un dret a una empresa a ser l'única que produeix un producte, un medicament. En aquest cas, per tant, estàs creant un que podríem anomenar un monopoli il·legal. No hi ha competència en la producció d'aquest medicament. Però per què ho fas? Ho fas perquè tu saps que la promesa de tenir durant 20 anys un monopoli, amb els beneficis que aquest monopoli te portarà, aquesta promesa és un molt bon incentiu perquè les empreses farmacèutiques facin recerca i generin nous productes. Per tant, tampoc no hem d'entendre la política sense la competència com una recerca desesperada de la competència en totes les situacions. No, hem d'entendre que hi ha situacions en les que restriccions a la competència poden estar justificades. Però l'única justificació que podem acceptar per una restricció de la política de competència ha de ser el benestar últim del consumidor. Aquest és el punt. És a dir, si nosaltres restringim la competència amb el sector farmacèutic, donant patents a les empreses farmacèutiques, no és perquè les empreses tinguin una dreta. És perquè les empreses innovin. I només en la mesura que ho facin i en la mesura que nosaltres després siguem beneficiaris dels resultats d'aquesta innovació, l'excepció a la competència estarà justificada. Per tant, la qüestió essencial que hi ha al darrere de la promoció de la política de competència és identificar les pràctiques que condueixen a identificar les pràctiques empresarials que condueixen a una reducció del benestar econòmic i intentar evitar-les. Però només aquelles, les que puguin reportar un benefici social, aquelles segurament les volem acceptar. Doncs quines són les pràctiques que les empreses poden intentar desenvolupar per restringir la competència de manera lesiva per al benestar econòmic? Doncs, com funciona? Per un consell, per fer un petit incís, com funciona això? La política de competència, bàsicament, hem dit, és un conjunt de lleis. Nosaltres tenim els textos legals que diuen, bàsicament, que les empreses no poden fer coses que restringeixin la competència. Això és molt general, això no és una molt bona guia. Aleshores, què han fet els poders públics? Han creat autoritats, autoritats de defensa de la competència. La Comissió Europea té una direcció general, té la Direcció General de Competència, que és l'encarregada d'aplicar la política, de formular i aplicar la política de defensa de la competència. I a Espanya tenim la Comissió Nacional de la Competència, a Catalunya tenim el Tribunal de Defensa de la Competència. És a dir, tenim institucions públiques que vetllen per la competència en els mercats als diferents nivells de govern, a nivell europeu, a nivell estatal i a nivell autonòmic. I aquestes autoritats el que fan és han anat explicant a través de línies guia, a través de comunicacions, quines són les pràctiques que creuen que són perniciosos i que per tant perseguiran i sancionaran. Són autoritats que tenen capacitat d'investigació i de sanció. Llavors, el tipus de pràctica que les autoritats de centre de competència actualment persegueixen són aquestes tres. Els acords entre empreses, els càrtels, que bàsicament són el mateix que deia el Rockefeller al segle XIX. Exactament el mateix, les empreses ho continuen fent. En molts mercats ens trobem que les empreses intenten posar-se d'acord per augmentar els preus, per repartir-se el mercat, en plan una es queda una zona o altra es queda una altra zona, per evitar competir en detriment dels interessos dels consumidors. Una altra pràctica són els abusos de posició dominant.
una empresa molt gran i que potser ha aconseguit ser molt gran per mèrits propis, però com un cop que és molt gran intenta utilitzar aquesta dimensió, aquesta força que té, per posar traves a la competència per part d'altres productors. I finalment les fusions i adquisicions. Que les fusions i adquisicions, tot i que poden ser molt raonables i poden ser molt beneficioses en molts casos, tenen com a efecte la construcció de posicions de domini del mercat. Una manera de créixer és... Aquestes són les tres grans, tipus de pràctica. Vosaltres les ajudes d'estat, que si després us voleu parlar, però diguem que és una cosa bastant específica i que fan les autoritats de defensa de la competència, tot i que no és estrictament part de l'autoritat judicialment que considera la política de competència. Per tant, una mica la funció de la agència de la competència és vigilar que no es facin certes coses. I per això els anglesos ho anomenen competition watch, gos guardià de la competència. I fa una mica la funció de policia, és un òrgan administratiu que fa de policia. Un per un cadascuna de les pràctiques. La primera pràctica que us he comentat és els acords monopolitzadors entre empreses. De preus, per repartir-se al mercat, per disminuir la producció, no? Us recordeu de la llei d'oferta de banda, no? Quan l'oferta baixa, el preu puja, no? Per tant, una manera indirecta de pujar el preu és limitar la producció, reduir la quantitat d'oferta i poder extreure més diners dels pocs consumidors que encara poden. Aquest tipus de pràctiques augmenten els beneficis de les empreses, però gairebé en cap cas són beneficis dels pocs consumidors. Per tant, aquella pregunta inicial que ens fèiem, només ens interessa prohibir les pràctiques anticompetitives en la mesura que siguin pernicioses, bé, en aquest cas ho són gairebé sempre. I per tant, aquest és un dels àmbits en què l'autoritat de centre de competència és més implacable. Quan es detecta un caràcter que té algun d'aquests objectius, evidentment no es tracta d'acords entre empreses per fer coses bones, les empreses poden posar d'acord per innovar, això és fantàstic, les empreses es poden posar d'acord per compartir una infraestructura que han construït, fantàstic. Ara, els acords orientats a explotar el domini de mercat conjunt que tenen en detriment del benestar del consumidor, això mai es considera que pugui tenir cap efecte positiu. Per tant, aquestes estan prohibides sempre. Quin és el problema? Que moltes vegades és molt difícil d'identificar. Perquè, clar, les empreses ho fan amb respecte. I no t'ho expliquen. Aleshores, una de les tàctiques que les agències de competència utilitzen és intentar desestabilitzar aquests acords entre empreses. I això ho fan a través del que anomenen la política de clemència, o els mecanismes de clemència. Què vol dir? Prometen a la primera empresa que delata la resta d'empreses que participen en el càrtel, li prometen que la perdonin. Si dona evidències que puguin incriminar la resta d'empreses. És un sistema de delació. I així és com s'intenta desestabilitzar els càrtels. Es necessita, sobretot, evidència documental, moltes vegades. Perquè al final, detectar un acord anticompetitiu entre empreses és molt difícil. Les empreses es posen d'acord per augmentar preus i totes fixen un preu molt alt. Què és un preu molt alt? O què és un preu molt baix? És molt difícil per l'autoritat de defensa de la competència entendre què és massa i què és massa poc, què és un preu massa alt i massa baix. I d'altra banda, que totes les empreses tinguin el mateix preu, això pot ser el resultat de la competència normal i corrent, no? Nosaltres esperaríem que si les empreses competeixen, el preu baixa a cost marginal i totes tenen un preu a cost marginal. Per tant, necessitem proves documentals i això és una mica el motiu pel que es fa. Una mica perquè veieu quina ha estat l'evolució d'aquest tipus de... Si parlo perquè no s'ha dit... Sí, ara sí. Doncs, això, per exemple, és un gràfic simplement de quines són les multes que s'han posat, que ha posat la Comissió Europea.
Bàsicament és el nombre de multes per acords de preus o acords tipus càrtel i la quantia de les multes. És bastant impressionant. La Comissió Europea ha anat esdevenint cada vegada més un òrgan amb gran capacitat d'intervenció en els mercats i ha anat aprenent a fer la seva feina. En el primer període, durant la dècada dels 90, va imposar relativament, va prendre relativament poques decisions sobre càrtel, unes 10 en cada període de 5 anys i amb multes molt baixes. Però en l'any 2000, en el període 2000-2004, l'activitat anticàrtel de la Comissió Europea es va dispersar. 30 decisions i un augment molt important, tot i que un augment menys que proporcional. Això són decisions que inclouen multes, és a dir, decisions condemnatòries. Llavors és un augment menys que proporcional de les xifres. Però en el període 2005-2009 s'han posat les piles i han arribat a clavar un total, si sumes totes les multes que s'han clavat en 33 casos diferents, més de 8.000 milions d'euros en multes per acords anticompetitius amb intent de monopolització. La multa més quantiosa és la que es va posar el 2012 al càrtel de tubs catòlics per televisors i monitors d'ordinador. Bàsicament a la Philips i a l'Hereja s'han clavat 1.470 milions d'euros per intent de monopolització del mercat. Us pot sorprendre que el 2012 es prengui una decisió sobre tubs catòlics, que segurament és una tecnologia que ara no es pantalles planes i no s'utilitza. Bueno, clar, aquesta pràctica la van estar fent durant 10 anys aquestes empreses, quan encara s'utilitzaven els televisors normals i corrents. La Comissió Europea actua a posteriori. Les autoritats de defensa de la competència, que són una de les seves característiques, són policies. Actuen un cop la pràctica ja està feta. Per tant, bueno, van començar, no sé si el 2008-2009 a investigar, el 2012 han imposat la multa. Però això és una mica la idea, és a dir, si les empreses fan alguna d'aquestes pràctiques, després es trobaran que, si les pesquen, els imposaran una multa bastant grossa. Curiositat, per exemple, que ha passat recentment, a principis d'any, la Comissió Nacional de la Competència Espanyola ha posat una multa a dos sindicats de transportistes de Barcelona i a l'autoritat del Port de Barcelona per col·laborar-hi, 3 milions per fixar preus en detriment doncs, dels consumidors que havien de transportar mercaderies cap a i des del Port de Barcelona. És a dir, per tant, trobem a tots els nivells, o sigui, trobem intervencions a nivell europeu amb xifres impressionants que intenten defensar el benestar de tots els que vam comprar televisors durant els anys 90. El tub catòdic representava el 70% del cost d'un televisor. El fet que aquestes empreses aixequessin el preu dels tubs catòdics un 10% tenia un efecte brutal en el preu de tots els televisors que nosaltres compràvem. I utilitzen aquestes pràctiques per apropiar-se als recursos de molts consumidors que no tenen capacitat d'organitzar-se. Aquesta és la funció de la política de competència, defensar l'interès disgregat de molts consumidors. I això passa a tots els nivells, passa a nivell europeu a gran escala, però pot passar també a nivell autonòmic o a nivell local. Per tant, per això necessitem controls de competència a tots els nivells. Quina hora és? Vaig massa tard. L'altra possibilitat és l'ús d'una posició. Una empresa que gaudeixi d'una quota de mercat alta, i aquí és important, dominant no vol dir només gran. Val? Una empresa pot ser gran i pot tenir molt, perquè ha tingut molt èxit, perquè ha fet molt bé la seva feina. Nosaltres hem dit que el que volíem era castigar situacions en les que les pràctiques són ineficients, o contràries a l'interès del consumidor. Però clar, castigar una empresa perquè fa bé la seva feina i fa un producte que agrada molt, això segurament no seria gaire eficient. Per tant, el primer que hem de tenir en compte és el problema no és ser molt exitós, el problema no és tenir una quota de mercat alta. El problema és utilitzar aquesta quota de mercat alta
d'una manera que ja no estigui sotmesa a la disciplina que t'imposa una competència, per augmentar preus o per reduir la qualitat del servei sense perdre clients. Perquè com que has eliminat la competència, ja no queda alternativa disponible per als consumidors. És això el que és. Hi ha certes pràctiques que tendeixen a tenir defecte. Els preus predatoris vol dir, de vegades, les empreses, el que poden fer, si una empresa és molt gran, també té molta capacitat financera i molta capacitat també d'aconseguir suport per part de les entitats financeres. El que pots fer és baixar preus per sota de cost. Si baixa preus per sota de cost, està incorrent en pèrdues. Però com que té bastanta capacitat financera, ho pot aguantar bé en un parell de mesos. Els competidors, que són molt més petits, no tenen aquesta capacitat. I durant aquells dos mesos segurament faran fallida. Un cop hagin fet fallida, l'empresa podrà tornar a pujar preus i recuperar les pèrdues, altre cop en detriment del consumidor. Per tant, preus predatoris. Molt difícil d'identificar, altre cop, perquè has de castigar per cobrar massa poc. Castigar per posar preus massa baix. Molt difícil d'identificar per part de l'autoritat de defensa de competència. Imposició d'exclusivitat o bonificacions, o sigui, podríeu imaginar la Coca-Cola que té una gran quota de mercat en l'àmbit dels refrescos de cola, però la Fanta de taronja no li surt gaire bé. El que pot és demanar als distribuïdors petits que per tenir accés a vendre Coca-Cola només pot vendre refrescos de taronja que produeix ella mateixa. En aquest cas, què estaria fent? Estaria traslladant una posició de domini del mercat dels refrescos de cola, que és justificat perquè fa el refresc molt bé i agrada molt al consumidor, o estaria traslladant a la producció de productes de taronja, que això probablement ja no, aquí ja no tindria aquest avantatge. Quin és el cas que ha estat més famós d'abús de posició dominant? La Comissió Europea acaba de posar una multa de 561 milions a Microsoft per intentar abusar de la seva posició dominant en el mercat dels sistemes operatius. Què va fer Microsoft? Microsoft el que feia era té un domini brutal en els sistemes operatius, tothom utilitza Windows, però en canvi no se li donava tan bé el tema dels navegadors d'internet, i de fet actualment molta gent utilitza Google Chrome, abans molta gent utilitzava Netscape Navigator. Hi ha molta gent que no li agrada la Internet Explorer. Microsoft el que va fer és, durant un cert temps, incorporava Internet Explorer al sistema operatiu Windows i dificultava la instal·lació d'altres exploradors d'internet. Això és una pràctica anticompetitiva. És a dir, està molt bé que tingui una posició de domini en els sistemes operatius, se l'ha guanyada, però no està bé que traslladi aquesta posició de domini a un mercat en què no està donant un producte de suficient qualitat, i no l'està donant perquè els consumidors no el prefereixen. I no pot intentar utilitzar el domini en els sistemes operatius per intentar tenir més beneficis en l'àmbit dels navegadors. I això se li diu tying. Tying vol dir lligar, no? Lliga un producte a l'altre. No? I finalment, el que dèiem, control de fusions. Hi ha una altra cosa que és un problema els acords entre empreses, és un problema no ser gran, però sí utilitzar el fet que és gran per reduir la possibilitat que hi hagi competència en el mercat. I l'altra pràctica que pot tenir efectes anticompetitius és l'intent de comprar la competència. És a dir, una manera de carregar-te la competència és comprar-la. Ara, això en principi no té per què ser un problema. És a dir, la compra i venda d'empreses és un fenomen normal. La creació de noves empreses, les fusions, les adquisicions, és un fenomen normal de canvi de l'estructura del mercat, i en la majoria de casos aquestes operacions poden ser beneficioses. Pot ser que les empreses tinguin activitats complementàries i que, per tant, ajuntar-se per produir juntes pugui ser beneficiós, puguin acabar tenint un producte de major qualitat. El problema és que, de vegades, augmentant el tamany, es corre el risc que aquestes empreses tinguin una major temptació d'abusar de la seva posició de domini. Altre cop, si voleu mirar l'activitat que ha tingut la comissió en l'àmbit de fusions i adquisicions, i també veureu el que dèiem, les fusions i adquisicions no són dolentes per si mateixes. És a dir,
les fusions i adquisicions que va revisar la Comissió Europea per a quinquennis van ser aquestes d'aquí. És a dir, entre el 2004, 1.308 fusions suficientment, adquisicions suficientment grans com per tenir, necessitar autorització per part de la Comissió Europea. Això estem parlant de fusions entre empreses transnacionals. Fixeu-vos la quantitat de canvi estructural que hi ha en les indústries. 1.577. De totes aquestes, només 50 o 41 es van investigar a fons i només 7 entre el 2004 i 2 entre el 2005-2009 van ser prohibides. Per tant, tampoc no hem de caure en la tentació de pensar que les fusions i adquisicions són dolentes. No, les fusions i adquisicions són molt normals i poden ser molt beneficioses. Però de vegades poden crear situacions de domini de mercat que no són acceptables. I una que, que ha estat bastant mediàtica és Ryanair. Ryanair volia comprar Aer Lingus, la companyia aèria irlandesa. El que passava és que si Ryanair i Aer Lingus s'ajuntaven, a Irlanda bàsicament no hi havia cap altre operador d'aerolínies. Per tant, la Comissió Europea ha considerat que Ryanair i Aer Lingus no es podien fusionar. Això no vol dir que Ryanair no es podia fusionar amb Vueling, no? Potser sí. O Aer Lingus amb un altre. Potser sí. El que no poden fer és Ryanair i Aer Lingus. Per què? Perquè totes les rutes cap a i des d'Irlanda passarien a estar monopolitzades. Per tant, finalment, ja per acabar, com sembla que ja és l'hora, l'evidència empírica ens diu que aquest tipus d'intervencions per intentar millorar l'eficiència en els mercats genera un augment de productivitat, millora la competitivitat dels nostres mercats i fa una contribució positiva al creixement. Però també el que hem d'entendre és que no podem fer una aplicació mecànica d'aquest tipus de política. No? Necessitem autoritats de la competència que siguin independents, necessitem un sistema judicial que sigui capaç de revisar les decisions que prenen les autoritats de competència de manera solvent i ràpida, i necessitem també veure com és la interacció amb les agències reguladores del sector regulat. No? A Espanya, d'agències reguladores en tenim principalment tres, si voleu, la Comissió Nacional d'Energia, la Comissió del Mercat de Telecomunicacions, la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Hi ha una sèrie de sectors que estan regulats. Per què? Estan regulats perquè sense regulació no aconseguim introduir competència. Aquestes agències reguladores han de treballar conjuntament amb la Comissió Nacional de Competència per intentar millorar l'eficiència dels mercats. En aquests moments a Espanya es viu un procés d'una certa incertesa perquè el govern del Partit Popular ha decidit ajuntar totes les agències reguladores i la Comissió Nacional de Competència en un únic òrgan. Aquest és un disseny institucional que no s'ha aprovat mai a cap altre país. Per tant, hi ha una certa perplexitat sobre com s'estructurarà. La política de competència no és el mateix que la política regulatòria, les competències són diferents. I per tant, s'haurà de veure com l'estat espanyol aconsegueix desenvolupar un model propi diferent de la resta de països europeus, diferent del de la Comissió Europea, per aconseguir doncs, continuar fent una feina que fins ara havia estat molt ben feta per la Comissió Nacional de Competència i per en certa manera també pels òrgans de govern. Simplement, jo crec que per acabar, i per vosaltres, que sou persones que en principi treballareu en l'àmbit d'empresa, la política de competència, d'aquest estem dient, no es tracta de posar sota sospita les activitats de les empreses. No? En cap cas, les empreses són un element fonamental d'un sistema productiu eficient. Necessitem que les empreses facin la seva feina. El que passa és que hi ha certes pràctiques que poden ser rendibles, però que no contribueixen al benestar social. I aquestes pràctiques són les que col·lectivament hem decidit que no volem permetre. No volem permetre, en primer lloc, perquè no és eficient, i en segon lloc, perquè suposaria una redistribució regressiva. Una redistribució com la que veiem en el cas dels televisors, des de consumidors que compren televisors a grans conglomerats industrials que intenten aprofitar-se de la seva producció. Això una mica us volia explicar sobre el tema de política de competència. No sé si m'he allargat massa o he estat dintre del temps raonable. Jo, com ha explicat abans l'anunci,
Jo actualment estic treballant a la Comissió de la Competència, que és l'autoritat nacional del Regne Unit. I en concret, estic més a fer especialitats en aquest moment, en el control de fusions i adquisicions, i en investigacions generals de mercat, per veure si hi ha certs mercats que tenen estructures molt concentrades que podrien col·laborar. Estic treballant en aquest moment en el mercat d'assegurances mèdiques privades. Abans havia estat a la Comissió Europea, però jo encantat de comentar qualsevol cosa, sigui referent als temes que hem fet aquesta cosa de exposar, els temes més de feina, de què és això de treballar amb una autoritat de referència com és, o, com deia abans la Montse, també sobre la trajectòria acadèmica. Suposo que si ara acabeu la vostra carrera heu de prendre decisions sobre el que fareu, sobre si continueu invertint en el vostre currículum acadèmic, si estudieu més, si no estudieu més, si us aneu a treballar, si treballeu aquí, si treballeu a fora, i si hi ha cap pregunta d'aquest estil, doncs també estic descansant. Bé, moltes gràcies. Como se ha demostrado siempre, la colaboración es mejor que la competencia y las empresas colaboran para mejorar sus márgenes en contra de los intereses del consumidor. Las estrategias regulatorias claramente no pueden estar en todos lados y al final las multas que ponen son ridículas comparado con los beneficios que han tenido. ¿No tiras un poco lo que es el mito este de la competencia? La inmensa mayoría de mercados son competitivos y funcionan razonablemente. Aquesta és la primera cosa que hem de dir. Posar-se d'acord no és tan fàcil com pot semblar. Posar-se d'acord implica primer que els que us poseu d'acord representeu una part del mercat important. Si el mercat està molt organitzat, si tens un mercat en què hi ha molts productors, és molt difícil coordinar-se. Ja la primera cosa és, home, la competència no és un mite, la competència perfecta és un mite. Però no tots els mercats que observem són molt forts. Els importants sí, però per què? Llavors això és que et pots contestar. És a dir, importants, quan dius importants, suposo que et refereixes als que tenen empreses importants, que no necessàriament són els que hi ha molts mercats que són qualsevol producte. Hi ha molts mercats que són molt grans, però indústries que representen una gran part del producte brut, si vols, entre un país, però que hi ha tantes petites empreses que introdueixen que tu tens la sensació que no són grans, però són grans. El problema és que hi ha moltes empreses. A vegades els que tenen més visibilitat són els que estan més concentrats. Això és tot sense treball. I moltes vegades són els capellos. Hi ha un motiu, o sigui, tampoc és per casualitat que els mercats concentrats siguin relativament importants. Són mercats que requereixen inversions molt fortes. És a dir, si tu penses en l'estructura de costos d'una empresa i penses en el cost variable i en el cost fix i en els costos enfrontats, són sectors en els que moltes vegades hi ha inversions molt grans. I com que hi ha inversions molt grans, tenen característiques del que anomenem monopoli natural, o sigui, tendeixen a la concentració i a l'hiper definició, perquè no té molt de sentit tenir moltes xarxes de fil de coure. Amb una en tenim prou, i duplicar-la seria molt costós. No té molt sentit tenir moltes xarxes de ferrocarrils. Llavors, hem de conviure amb la realitat que hi ha certs mercats que són estratègics i que tenen característiques de monopoli natural o tenen característiques que els porten cap a una estructura oligopolística. En aquests casos, i crec que tens raó, és a dir, en alguns casos hi ha el que demanem que això és el que he volgut dir al principi, però jo potser hauria hagut de posar més èmfasi, la regulació és necessària. La regulació en el cas dels ferrocarrils és necessària, la regulació en el cas de l'energia és necessària, en el cas de les telecomunicacions també. En molts altres casos, jo crec que és raonable pensar que es poden introduir dosis de competència suficient.
més que amb el model ideal heu de pensar en quina és l'alternativa. Moltes vegades l'alternativa a la competència imperfecta que observem, suposo que la que tindries al cap seria una major planificació. Però una major planificació requereix saber quines decisions has de fer. Qui farà aquesta planificació i com de bé la farà? Perquè si el que hem de passar és un mercat de competència imperfecta a una situació en la que tenim un regulador que es veu incapaç de trobar els equilibris eficients, tampoc no estem millor. Per tant, et dono tota la raó en que la competència és un mitjà, però la planificació i la regulació també pot ser un mitjà. Una estructura de mercat relativament concentrada pot ser molt competitiva. Això pot semblar una mica estrany, no? És a dir, hem dit que moltes empreses. Moltes empreses sembla que ajuden a que hi hagi molta competència, però poques empreses poden lluitar per un determinat. I la psicòloga va pel qual. És a dir, tu pots tenir un monopoli en el que les empreses competeixen de manera perfecta i per tant hi ha molta competència. I després, d'altra banda, és veritat que va una mica lligat, no? És a dir, mercats en el que es requereixen molta inversió inicial i la innovació, si vols, pots pensar-la una mica així, no? Si penses en la innovació com la despesa que has de fer abans de començar a produir per després poder tenir aquell producte innovador i oferir-lo, et trobes en aquesta situació. Sí, necessites unes inversions inicials que per definició fan la duplicació de costos ineficients. Una estructura que doni uns certs beneficis a l'empresa o la promesa d'uns certs beneficis a l'empresa en el futur poden ser un incentiu a la innovació. Si has estat a l'Unió Europea, jo et pots explicar si Europa en general passa com el tema de l'espanyol, que és el que tu diries, ja puc pensar a passar el qual s'ha tornat a l'Europa, que hi ha pot haver un mal local. El sector del que parla és un sector regular. Per tant, és curiós, un dels motius pel que hi ha una certa perplexitat pel que fa al projecte del govern espanyol de crear una única agència conjunta per regulació i competència, és que moltes vegades reguladors i administradors de competència no estan gaire d'acord. El regulador tendeix a sentir-se còmode dient a les empreses el que han de fer i es pensa que sap fer-ho molt bé. I el comitè de competència és molt escèptic sobre la capacitat del regulador i tendeix a pensar que el que cal és augmentar la competència. Jo crec que en el cas que me'n recordo un informe que va publicar la Comissió Nacional de Competència, molt dur amb la tasca de la Comissió Nacional d'Energia Espanyola, especialment el tema de les transicions. I aquí tens un exemple d'una situació en la que el regulador de l'energia ho veu d'una manera i l'autoritat de competència ho veu d'una altra. Però, com que es tracta d'un mercat regular, evidentment hi ha un tema de competències, és a dir, què
L'autoritat de defensa de la competència pot intervenir només quan veu que hi ha una pràctica anticompetitiva i pot donar una multa, però no pot dir a les empreses que han fet el dolor si ho pot fer. I no, jo no coneixen el cas, no, en detall no m'atreveixo a dir que el coneixen el cas, no fet la seva feina. El que sí que puc dir és que la Comissió Nacional de la Competència era molt crítica amb la feina que havia fet la Comissió Nacional de la Competència. Una de les pors pel que fa al projecte del govern espanyol és dins d'una única agència qui prevaldrà. La manera d'analitzar els problemes dels professionals de competència i dels professionals de regulació és diferent. A vegades els professionals de competència tendim a veure les agències reguladores com fàcilment capturables per interessos industrials. És a dir, treballen tan a prop i tan colze a colze amb les empreses regulades que al final es confon una mica quina és la seva tasca i quin és el seu rol. No? Hem dit abans molt clarament que l'objectiu de la política de la competència no és la defensa dels competidors, és la defensa dels consumidors. Això jo crec que el resultat de la defensa de la competència ho hem après. I no sé fins a quin punt les entitats reguladores han après també que la seva feina és també la defensa de la defensa del consumidor. No estratègies de política industrial, de creació de conglomerats industrials nacionals, de campions nacionals que puguin competir en la feina internacional. De vegades potser no queda gaire clar, no? La política industrial té molts objectius. De vegades és una mica difícil d'estiar quins són els objectius o quines són les motivacions de cada decisió. Jo crec que la Comissió Nacional de l'Energia potser en alguns casos ha buscat a través de les seves decisions objectius una mica contraposats i no ha quedat molt clar quin era el que buscava la Comissió Nacional de la Competència, ho ha entès així, i sobretot ha entès que no ha prioritzat suficientment l'interès dels consumidors. Hi ha fallades de govern, hi ha fallades de mercat, però hi ha fallades de govern. I això crec que és una mica el que deia el senyor Matius, però el que preguntava el senyor Matius. La solució als fallades de mercat no sempre vindrà tan fàcilment com ens pensem d'una intervenció pública. La intervenció pública moltes vegades falla perquè respon a interessos molt variats, respon a objectius molt variats, objectius molt crítics. Per això també és molt important el que dèiem abans, la independència de les agències. Les decisions d'un regulador i les decisions d'una comissió de competència han de ser decisions tècniques, basades en la mesura del possible, en una anàlisi objectiva de l'evidència disponible. I almenys el servei possible de càlculs polítics. Això és molt difícil. Molt difícil quan tenim agències reguladores en les que els càrrecs executius tenen nominació directa per part del poder polític. Crec que hi ha algunes fallades institucionals, especialment a nivell de l'Espanyol, és interessant, hi ha un esforç molt gran. La relació entre competència i productivitat està bastant establerta. El que costa més establir és la relació entre la política de competència i la productivitat. O sigui, una mica la sensació és que els països rics, les economies riques, tenen una política de competència perquè són rics, o són rics perquè tenen una política de competència. Que com va la causalitat, no? És a dir, perquè ets un país relativament sofisticat i tens un entramat institucional sofisticat, has pogut desenvolupar una política de competència. O és al revés, com que tens una política de competència, això genera creixement. I això és molt
molt interessant. L'OCDE ha intentat fer unes anàlisis sobre aquesta relació, intentant veure la relació de causalitat entre intervenció de política de competència i creació. Ha creat uns índexs en el que es recullen diferents aspectes de la política de competència i de poder institucional, incloent la independència de l'autoritat, i el que ha vist és que hi ha una correlació entre, controlant els constructors, entre una política de la competència ben dissenyada i un augment de la competència. Per això us deia, és a dir, la política de la competència s'insereix dintre d'un marc institucional. I el marc institucional, jo crec que qualsevol política s'insereix dintre d'un marc institucional, qualsevol intervenció pública en els mercats s'insereix en un marc institucional. I si el marc institucional general no funciona, acabarem tenint una intervenció en els mercats que tampoc funcionarà, perquè l'haurem dissenyat no. Perquè el nostre, i jo crec que el tema que dèiem abans, la Comissió Nacional de l'Energia, no sempre o independent, acaba no fent bé la seva feina reguladora, i el que estàs dient tu també és cert. I hi ha una certa evidència empírica, almenys pels països de l'OCDE. Però està molt sols, està molt al principi, jo crec que fa relativament poc que s'ha començat. Tot depèn de la investigació. Les més estandarditzades són el control de posicions d'explotació. Quan dues empreses relativament grans es volen fusionar o una vol comprar una altra, ha de notificar la voluntat de fusionar-se o de col·lectiu a l'òrgan de defensa de competència competent. Depèn de si és una empresa, si és una fusió transnacional, transeuropea, serà el Consell Europeu, si no seran les autoritats nacionals. Habitualment el procés és relativament ràpid en funció del que considereu ràpid. Ràpid pels estàndards de com funciona l'administració pública moltes vegades. Habitualment hem de prendre una decisió en 5 mesos. 5 mesos és relativament ràpid donada la quantitat de feina que està. Quan rebem la notificació, el primer que fem és un primer screening general per veure si hi ha motius de preocupació o no. Si veiem que no hi ha indicis de que aquella concentració pugui ser problemàtica, s'autoritza. Llavors amb això s'intenta, un, descarregar la feina a l'autoritat, i dos, poder donar, en la majoria de casos, una resposta molt ràpida. Aquesta resposta ve a cap de 2 mesos. Si en canvi veiem que hi ha indicis de preocupació, que les dues empreses són molt grans, que tindran una quota de mercat molt alta, aleshores fem una investigació més a fons. En aquesta investigació més a fons, l'autoritat és un òrgan administratiu i pren una decisió administrativa, però té algunes característiques d'òrgan judicial. Les empreses estan obligades a donar-nos tota la informació que nosaltres els demanem. I és una ofensa criminal donar-nos informació equivocada. I, evidentment, això inclou tota la informació que puguin tenir sobre costos, la informació que tinguin sobre decisions estratègiques, sobre anàlisi dels competidors, i a partir d'aquí, doncs, prenem la decisió. En els casos de càrtels, que ja us he dit abans que és la pràctica anticompetitiva més greu, els poders de l'autoritat de la competència inclouen els d'inspecció. Llavors, es fan el que es diuen downgrades, que vol dir que et presentes de matinada a la seu central i els dius que et quedes un quart de l'empresa per fer una inspecció. Llavors, sí, que tenim aquesta capacitat, perquè si no, no hi ha manera d'aconseguir la formació necessària per poder fer investigació. Tot depèn. O sigui, en el cas de les fusions i adquisicions, la relació entre l'empresa i l'autoritat és molta col·laboració. En el cas de càrtels, però perquè ells també s'hi juguen. Heu d'entendre que hi ha certes pràctiques. O sigui, ens hem anat en prins, no?
Abans tot eren multes administratives per les empreses. Actualment, un càrtel obliga penes de presó pels executius que han participat en la cama. És a dir, ens hem anat endurint. I per tant, les conseqüències de participar en el càrtel poden ser greus. Ja no només per l'empresa.